Aquesta nit de dissabte ens acompanya un home de llarga trajectòria política i jurídica, però que en aquesta pròxima legislatura s'estrenarà com a diputat al Parlament de Catalunya. Ha estat un dels fundadors de Solidaritat Catalana per la Independència i ha estat una peça clau en moltes de les consultes sobiranistes que s'han celebrat a les principals ciutats d'aquest país al llarg dels últims mesos. Aquesta nit ens acompanya Alfons López Tena. Comencem. Bona nit, gràcies per acompanyar-nos una setmana més, un dissabte més. Alfons López Tena, bona nit. Bona nit, gràcies. Suposo que li he de dir il·lustre, no? Sí, és el tractament que té els diputats al Parlament de Catalunya, segons tinc entès, perquè, tampoc és clar. De fet, vostè il·lustre ho ha estat sempre. Home, sempre no, des que vaig treure les oposicions de notari, quan tenia 25 anys, o sigui, al bressol, al bressol no, encara. I quan era vocal del Consell General del Poder Judicial? Excel·lentíssim senyor. Excel·lentíssim a més, això és vitalici, això continua. O sigui, són aquestes coses de l'Estat. Formalment sí, però vaja, deixem aquestes coses, sí. Deixem aquestes coses que no tenen cap importància. Escolti, digui'm quina lectura en fa de les eleccions de diumenge, diem-ne, d'aquestes, a banda del resultat de Solidaritat, aquest triomf ampli de Convergència i Unió i aquest esfondrament dels tres partits del govern. A mi em fa l'efecte que aquestes eleccions el que posen de manifest és que el tripartit no ha funcionat i, per tant, els partits del tripartit han estat castigats molt durament a les urnes, especialment d'Esquerra Republicana, cosa que posa de manifest que tot el que sigui col·laborar de cara a la gestió de comunitat autònoma és castigat per l'electorat independentista. I més de fons, que això també anuncia un futur fracàs del govern de Convergència i Unió, perquè sempre cal un acord amb el govern espanyol per tirar endavant si el que es vol és gestionar l'autonomia. I els governs espanyols, tant el PSOE com el PP, no responen. Responen amb un no sistemàtic. Crec que ha tingut, sí, molts vots negatius, és a dir, vots per evitar un govern Montilla, per evitar un govern tripartit, i aquests vots els haurà de guanyar des del govern, cosa que serà complicada. Dipositari de vots, com alguns líders de Convergència i Unió reconeixien, que són dipositaris de vots que si no ho fan bé, poden tornar, diguem-ne, d'allà on provenen, no? Sí, d'allà on provenen o cap a unes altres forces polítiques. Clar, escolti, quatre diputats. Què es pot fer amb quatre diputats al Parlament de Catalunya? Es pot fer, en primer lloc, complir el programa electoral. Nosaltres la primera qüestió que plantegem és aquesta, és que ja hi ha prou de fer política, diguem-ne, a la llatina, i inspirem-nos en els països nòrdics. Un programa electoral és un compromís amb els electors que s'ha de complir. I, per tant, representar aquells que t'han donat la seva confiança i tirar endavant les polítiques pròpies. Bé, cada cap de setmana, ja ho saben que m'acompanyen, ens acompanyen aquí al plató, 8 ciutadans de diferents sexes, estatus, professions, orígens, per tal de que aquests 8 ciutadans siguin els que formulin preguntes al nostre convidat. És una petita representació de la societat civil que vol preguntar